Avui et vinc a ensenyar com fer servir un spray com aquest per netejar la zona mitja del nas. Posem el cap mirant cap amunt i inclinat cap a un costat i anem posant tot el líquid que faci falta per notar que se'ns omple bé aquest costat i fins que notem que se'n empassem alguna de líquid. Repetim de l'altre costat tota l'estona que faci falta per realment notar que s'omple tot fins que ens ho empassem i llavors després, amb suavitat, deixarem sortir l'aire dels dos costats alhora, d'un costat, de l'altre costat. Ens aixuguem i podem acabar unes quantes DRRs per netejar la part de darrere. Com saber si necessito netejar aquesta part, fer servir un spray o un altre utensili? Això ja és qüestió de personalitzar en cada cas el que millor et pugui anar. Salut i inspira't!